gent, què tal, com esteu? Benvinguts a la 25a entrega del Bàsquet al Dia al nostre canal de YouTube. Encara des del confinament, però sembla que a poc, molt a poc, i amb tota la cautela del món, però podem començar a divisar al final del túnel. De fet, aquest mateix dimarts el president del govern central ha explicat i ha detallat les diferents fases de desescalada que ens haurien de permetre tornar a poc, com dic, i si res es torça, a una relativa normalitat. I dins d'aquesta fase de desescalada i aquesta relativa normalitat, Pedro Sánchez avui ha anunciat que les lligues professionals, els esportistes professionals, poden tornar a entrenar a partir del proper dilluns 4 de maig. En el ámbito deportivo se contempla la apertura de centros de alto rendimiento con medidas de higiene y protección reforzadas y, si es posible, turnos, y también se permitirà el entrenamiento medio en ligas profesionales. Doncs aquesta decisió presa pel govern central obre, sens dubte, una possibilitat, el fet que es pugui acabar celebrant i disputant la fase final de l'ACB. Això sí, com diu Alfonso Reyes, president de la ABP, el que cal es asegurar la salud dels jugadors. Sobre todo la salud de los jugadores, fundamental. Es imposible garantizarla al 100%, yo creo que va a serlo en mucho tiempo, pero que todo tiene que pasar por ahí, por los protocolos de salud, que las autoridades sanitarias pues dirán el visto bueno y los jugadores son profesionales y saben que están aquí para entrenar y para jugar. Y es lo que quieren ellos al final, o lo que queremos, jugar. I en el cas que s'acabi disputant la fase final de l'ACB, en el programa d'ahir ja us vam explicar que jugadors i també sanitaris aposten per Andorra, considerant que ha arribat el moment, en cas de, com dic, disputar-se la fase final de l'ACB, el país del Principat seria la seu més segura perquè els 12 equips, els 12 primers classificats, es disputessin el títol de Lliga. Tampoc, però, cal descartar l'opció València. De fet, ens diuen que podria ser la seu tapada. En tot cas, el director general del Morabanc Andorra, Francesc Solana, assegura, diu, ser optimista. Tenem molt dels nostres actes i crec que la gent, sobretot aquí a Andorra, doncs, ha sapigut portar doncs, amb molta cura tot el tema del confinament, d'estar-se a casa. El queda't a casa jo crec que l'hem interioritzat molt i que això ens servirà doncs, segurament per intentar tornar a poc a una normalitat desconeguda, perquè evidentment desconeixem la normalitat que hi haurà doncs, en dos, 3 setmanes i bueno, doncs, evidentment que l'esport i el nostre club doncs, ha d'intentar tornar amb aquesta normalitat. En el que ens pertoca amb la Lliga de la Lliga CB i amb les ganes que tenim tots doncs, de poder acabar aquesta competició, amb el nou format que nosaltres hem participat doncs, activament en què es pugui fer així i amb la possibilitat que es pugui fer a Andorra, doncs, evidentment que hem de ser clarament optimistes. Tot això, gràcies doncs, a la responsabilitat de tothom, a que puguem arribar doncs, a final del mes de maig amb unes xifres doncs, lo suficientment sòlides com perquè ens vegin doncs, com un esport que pot tornar a certa normalitat i que podem tornar a reintroduir-nos. No? Jo crec que és important per la mentalitat de tothom i per l'alegria de tothom, no? Que intentem doncs, a poc tornar a una normalitat incerta i que ens neguiteja, evidentment, com a tots, i en el nostre sector doncs, encara més. No? Doncs després de tot el que s'ha viscut en el dia d'avui, en tot cas, sí diria que agafa més pes, si cap, la possibilitat que s'acabi disputant la fase final de la Lliga ACB. I en canvi, qui ja ha donat per fidelitzada la temporada és la Lliga francesa i també la Lliga femenina. Ho fa deixant de 0 el títol de campió, ho fa sense descensos i permetent que 2 equips de la Lliga femenina 2, els 2 millors equips, un d'aquests hauria de ser el femení Sant Adrià, pugui ascendir a la màxima categoria la propera temporada. Nosaltres ara el que farem és saludar el director general de l'Espar i Telefoni Girona, Xavi Fernández. Què tal? Benvingut al Bàsquet al Dia. Hola, bon dia. Doncs bueno, de moment aquí tancats, no? Com tots, fent bondat i esperant que passin les setmanes i que ja podem tornar dins del possible a la normalitat. Però tots bé, no? En principi o què? Sí, tots bé de salut, que és el més important,
però bueno, per una altra part preocupats per l'àmbit de l'esport en general, per com quedarà la nova situació, no? De quan podrem tornar a la nostra activitat, quan podrem tenir partits, quan podrem tenir partits amb gent. Vull dir que això ara en aquest moment hi ha molta incertesa en l'àmbit de l'esport en general i la societat en general, i hem de veure de mica en mica com anem recuperant la normalitat, no? En tot cas, el que ja sabem és que la Lliga Femenina ha posat punt final a la temporada. Sí, és que veritablement tampoc havia gaires opcions. Penseu que a nosaltres ens quedava un mes de Lliga regular, per tant hi havia equips, uns quants equips de la Lliga que ja acabaven la temporada, la donaven per acabada en un mes, per tant contractes, americanes, tot. I després els equips que sí que jugaven play-off doncs allargaven fins ara, crec que era el 6 de maig, l'últim partit previst en cas d'anar a desempat en una hipotètica final, no? Per tant, no tenia molt de sentit d'esperar, vull dir, prorrogar 2 mesos més per reiniciar la temporada. Una lliga com la nostra no tenia molt de sentit. I ahir el que es va acordar, també perquè la Federació Espanyola es troba en una tessitura que pot haver-hi reclamacions per part de diferents clubs, perquè vull dir, la normativa, les bases de competició diuen el que diuen, no? Que un equip per ser campió ha de guanyar els play-offs, que algun per descendir, doncs per descendre ha de baixar, ha de quedar els últims després de la lliga regular, i si aquesta lliga regular no acaba de tenir els partits que corresponen, doncs seria una mica il·legítim, no? Per tant, la solució que han trobat doncs, és que no hi hagi descensos, però que sí que 2 equips de la Lliga Femenina 2 que puguin ascendir, no? I en aquest cas, doncs, clar, anem a una Lliga 16, que el problema serà el proper any veure com encabim totes aquestes jornades. Penso que, per una altra part, està bé que hi hagi sàvia nova a la Lliga i que entrin nous equips i de mirar d'anar professionalitzant, però sí que a curt termini és un mal de cap per als clubs, perquè amplia el pressupost de la temporada, són 2 desplaçaments més, són més arbitratges, són 4 jornades més de Lliga. Per tant, per l'aficionat pot ser una bona notícia, però pels clubs, sobretot els modestos, doncs és un mal de cap. Tornant a la cancel·lació d'aquesta temporada, Xavi, és una decisió simplement coherent dels clubs, o és que no hi havia dates per disputar tot el que s'havia de disputar? Jo penso que els esports i els clubs que estan, i les lligues, no? Les organitzacions que estan intentant acabar amb aquest, fer d'alguna forma, vull dir, a nivell esportiu, a fer un final de temporada, és sobretot perquè hi ha molts interessos televisius, no? Hi ha drets L'ACB i l'Eurolliga, no? Per exemple. Per exemple, hi ha molts drets televisius i aleshores, clar, no volen renunciar a una part d'aquests ingressos que de no jugar aquests partits no atenen. No és el nostre cas, que vull dir, malauradament a l'esport femení estem molt lluny del masculí, de l'ACB i de l'Eurolliga. No tenim drets televisius. De fet, quan sortim a televisió tenim una sèrie de despeses, vull dir, ens costa sortir a la televisió. Vull dir, la diferència, no? Aleshores, jugar sense públic per nosaltres no té cap mena de sentit, però és que fins i tot el que es trobaran els equips de l'ACB o d'Eurolliga és que per molt que facin en una fase, no? I van tots a Andorra 2 mesos a acabar la competició, o a Andorra o a Canàries, on sigui. És molt complicat que no s'encomani ningú, que ningú agafi el coronavirus. Vull dir, penseu que staff, fisios, vull dir, hi ha unes estructures dels clubs. És molt complicat que ningú s'encomani. Aleshores, que el dia que s'encomani un s'hauran de posar en quarantena, els equips amb els que han jugat també l'última setmana també en quarantena, vull dir, per tant, és molt complicat i nosaltres vam valorar que davant la incertesa el millor era donar per acabada aquesta temporada i intentar ja treballar per la propera. Dins de la decisió coherent, que és decidir acabar amb la temporada, implica un mal de cap al club? Imagino, no? En diferents aspectes, no? El no acabar una temporada? Home, el mal de cap hi és, no? El mal de cap hi és. Poder no és el més... Econòmicament, socialment, esportivament, tot això és un sotrac per l'entitat, entenc. Sí, però... Sí, és un sotrac perquè, vull dir, nosaltres som un club de bàsquet que el sentit d'això és jugar partits en públic, disputar finals,
genera unes emocions de cara al públic i això aquest any no s'està donant, no? Però veient una mica quin és l'entorn i quina és la situació general, doncs penso que l'àmbit de l'esport en aquest moment està en un segon terme, vull dir, no és prioritari en aquest moment. Sí que tots tenim ganes de sortir, tenim ganes de veure espectacles, tenim ganes d'anar al cine, de veure partits, però això en aquest moment no es pot donar en unes condicions normals, no? I aleshores, i encara trigarà molt en veure com es fa desescalada i veure com podem recuperar la normalitat dels espectacles esportius. Aleshores, vull dir, no hem tingut més remei que adaptar-nos a la situació el més ràpid possible. Vull dir, hem renunciat als contractes amb les jugadores, han posat totes de la seva part. Vull dir, la situació en general és dramàtica, però igual que la resta de la societat. I estem veient de quina forma ens podem reinventar, no? Venint del problema que es va generar als aiguats, al Glòria, ara el coronavirus. Vull dir, la situació no és fàcil, però entenem que no és fàcil per ningú i que ens haurem de reinventar. És que estàvem davant de la temporada més il·lusionant, no? Podríem dir, de la història de l'Esparci de l'Ipun i Girona, i si al setembre us diuen que acabaria com ha acabat, Déu-n'hi-do, no? Jo m'ho agafo que el club anava creixent, vull dir, sí que a vegades feien passes molt il·lusionants, però no oblidem que la trajectòria del club és de moltes temporades i que la situació del club, tant a nivell social com esportiu, vull dir, no és flor d'un dia, no és que un dia va aparèixer per la porta d'algú i que ens ho vam trobar, ens ho vam regalar, no? Sinó que ens ho vam guanyar dia a dia, amb feina de molta gent, el recolzament d'institucions, de patrocinadors i de públic. I és cert que el futur és incert per tothom, hi haurà una davallada a nivell de molts canals de finançament del club, però que entre tots ho traurem endavant. Vull dir, trigarem més o menys, però vull dir, aquest projecte està a Girona per quedar-se i després veurem si podem competir a un nivell o a un altre, però el que és cert és que l'activitat del club seguirà i ens adaptarem al que hi hagi. És a dir, que no hi haurà tantes fitxes, no? O tantes jugadores, tant nombre de jugadores com a la plantilla, no? Com aquesta temporada s'haurà de reduir, imagino, el pressupost de l'equip i a veure, no? Quin nivell pot assolir aquest equip per competir per quines fites, no? M'imagino que és una mica el plantejament a dia d'avui de l'Uni Girona. Jo crec que és un plantejament responsable, no? Vull dir, sempre hem estat en la història del club un club molt... Vull dir que ningú s'ha tornat boig per intentar guanyar la Lliga, no? Sinó que s'han intentat fer bé les coses i que la conseqüència d'això sigui després que quan tens oportunitat, perquè el rival també juga i generalment tenen molt més recursos que nosaltres, doncs quan tenim l'oportunitat intentar aprofitar-ho, no? Però vull dir, fins i tot l'any passat que vam fer un esforç, doncs era un esforç calculat, no? Vull dir, un esforç que teníem molt en compte els riscos que preníem i l'únic que ens sap molt de greu perquè vull dir, quedava encara el tram final de temporada amb un rebot, no? De tornar a l'Eurocup on teníem un calendari assequible. Però això sembla que de cara a la propera temporada la FIBA està estudiant també la forma de fer encabir això i donem per acabada aquesta temporada, però la propera, dins del mals de caps que pot haver-hi, dins de les normatives, dels protocols de seguretat, doncs estaria bé que es pogués recuperar aquesta Final Eight i començar la temporada amb la disputa d'un títol tan important com l'Eurocup, no? De l'actual plantilla, Xavi, crec que seguiran ben poques jugadores, no? Pot ser? Estem tot just, estem començant ara a pensar en el proper any. La prioritat era acabar aquesta temporada, però no és diferent a altres anys. Poder la situació, la incertesa econòmica al voltant del nostre club i del mercat en general, doncs es farà que anem una mica més a poc. Vull dir que l'alegria que havia altres anys, l'ambició que havia per part de certs clubs de fer un bon equip i de tenir les coses clares, en aquest moment, doncs ja dic, no? Vull dir, hi ha incertesa de quan els equips podran volar, de quan vull dir, penseu que la competició europea ha d'haver-hi contacte entre diferents països, cadascú amb les normes sanitàries, cadascú amb la seva realitat
del coronavirus, per tant, serà complicat i estem tots a l'expectativa de quan es pot una mica reanudar la competició. És que, de fet, si no es troba un remei radical a la pandèmia del coronavirus, parlem de medicaments, d'alguna cosa, no? que erradiqui realment la pandèmia, a mi em genera molts dubtes, no? La propera temporada que es pugui disputar amb certa normalitat, ja sigui competició nacional com competició continental. Jo crec que la nacional, encara que sigui, no? Anar amb vehicles, d'alguna forma, no? Recuperar l'esperit dels 80, no? Anar amb furgonetes, anar amb bus, vull dir, tot el que són desplaçaments nacionals jo crec que es podrien garantir, però sí que és cert que vull dir, que desplaçaments internacionals, no? Que te toquen a Rússia, Turquia, Bèlgica, França, vull dir, amb les fronteres tancades o no, amb el trànsit aeri, a veure també com es recuperen les companyies aèries, no? Vull dir que ara tenen un sotrac important. Bueno, ho hem d'anar veient, no? Ja dic, ens hem d'adaptar. Penso que en aquest entorn tan canviant i tan incert, doncs totes les organitzacions hem d'estar molt precavits i treballar les coses que sí que podem anar avançant. I jugar a porta tancada, que sembla que també serà inevitable, almenys de cara a principi de la propera temporada, això què suposa per un club, jugar sense públic? Bueno, no sé si ens hem de plantejar el que suposa o mirar de fer passos cap a poder oferir alguna cosa, no? Perquè el que no té sentit tampoc és que els equips no juguin, de qualsevol esport, que els equips no juguin, no? Doncs les autoritats hauran de prendre les mesures en quant a la seguretat de les persones, el control de la pandèmia. Vull dir, penso que la prioritat és que cada país amb els seus recursos sanitaris doncs, poder fer front a salvar la vida de la gent, dels nostres grans, i la resta ens haurem d'adaptar. Per tant, si el primer pas, esperem que sigui el menys temps possible, serà jugar sense públic, però buscar-nos la forma que la gent pugui fer un seguiment per televisió directament, perquè aquí a Catalunya, a Girona, tenim la sort de, a part de la televisió espanyola Teledeporte, que ens fa els seguiments de la Lliga, a part la televisió autonòmica, Esport 3, que ens fa el seguiment de molts partits, tots els partits de competició europea. Doncs això seria una possibilitat, no? Que els fessin també per els de Lliga Femenina, i després tenim TV Girona, la local, també a través de la xarxa, que també és un altre canal que podien complementar. I a part, avui dia, amb les plataformes de streaming i tot això, vull dir, podríem garantir que la gent veiés els partits, no poder presencialment, però sí que d'alguna forma segueixin l'actualitat de l'equip. Això segurament el públic ho veuria raro, vull dir, també les jugadores jugar sense públic amb l'ambient que això genera, però és una situació que no està buscant ningú i que ens haurem d'adaptar i sortir endavant. Dues coses per acabar. Abans parlaves, ja feies referència, no? Al fet de que siguin 16 equips la propera temporada de la Lliga Femenina, si es pot començar la temporada amb certa normalitat, que esperem que sí. Parlaves que és potser un problema, no? Pels clubs tenir més jornades per disputar, però de cara a la imatge de la competició, tenir 16 representants és positiu, no? De cara a l'afició també, no? Jo crec que és positiu i que de cara a mig termini, quan recuperem la normalitat i recuperem el que és la competició en si mateixa, jo crec que pot ser una mesura positiva, no? Vull dir, estem donant 4 partits més a la Lliga, al nostre aficionat, a les aficions, i és millor créixer, no? En aquest sentit. L'únic que, a nivell de... Penseu que en aquest moment ja previst per a la propera temporada, quan acabi la temporada, disputar un europeu, vull dir que no li veig molt de sentit, després disputar l'Olimpiada. No sé si això, els que han pres les decisions ho han pensat molt bé, però vull dir, sembla una mica molt apretat i pensant que li passa a la Federació Espanyola i passa a altres federacions, no? Vull dir, com solucionar el tema dels ascensos i descensos. Per tant, moltes lligues optaran per ampliar els equips per evitar-se problemes jurídics i que no passi que hi hagi reclamacions de clubs que després fan que un jutge te fa tancar la competició o mitja temporada te fa incloure un equip o 2 nous, no? Però pot haver més descensos de cara al proper curs o es mantindrien els 2 actuals? De moment, el que s'ha parlat amb la Federació dels Clubs són les decisions d'aquesta temporada, de donar-la per acabada, i després s'haurà de discutir, vull dir, s'haurà de quadrar
el que tant és la competició, també pendent de què passa amb les competicions europees, i després com quadrar el calendari i les bases de competició de la propera temporada. Molt bé. I l'última, Xavi, no hi ha campió a la Lliga Femenina, queda desert el títol. Les places europees, com es decidiran, no? Per exemple, Eurocup femenina, l'Eurolliga, anirà l'Uni, anirà l'Avenida, aniran els dos? Què sabeu d'això? Bueno, la FIBA l'any passat ja va haver-hi a començament de temporada, quan el Salamanca es va quedar fora. Com recordeu, va haver una mica de polèmica, no? Que podia ser un equip històric com el Salamanca es quedés fora, no? Campió d'Eurolliga, no? I tenien una part de raó, i els arguments de la FIBA va ser que cada país tenia un rànquing en funció dels equips que participaven, que no comptaven els equips nacionals, les seleccions, diguem-ne, i sí que comptaven les competicions europees dels equips participants. Clar, nosaltres aquest any, a part de nosaltres jugar a l'Eurolliga, hem tingut el Salamanca, el Guernica, el Cadí i el València jugant Eurocup. Vull dir, 4 equips, 5 equips d'una lliga competint, més a més, a un bon nivell a la competició europea. Per tant, creiem que el criteri de la FIBA aquest any serà adjudicar 2 places a la Lliga Espanyola. Per tant, els 2 primers classificats, no sé si ben bé són els 2 primers classificats o el campió de la Copa, el campió de la Lliga, però vull dir, en tot cas, jo diria que està clar que haurien de ser el Salamanca i nosaltres. Però bueno, nosaltres el criteri al nostre club és sempre disputar el que ens guanyem a pista, no? Per tant, si la FIBA decideix que nosaltres hem de jugar a Eurolliga, doncs jugarem a Eurolliga. Si ens diuen que hem de jugar a Eurocup, doncs jugarem a Eurocup sense problema, no? Però econòmicament seria viable? Veus, seria possible que l'Uni, tot i estrenyar-se el cinturó, podria jugar i competir a la màxima competició continental? Bueno, competir poder sí, no? Una altra cosa és en quines condicions, no? Perquè vull dir, si ja la nostra aposta per aquesta temporada podria ser intentar mantenir qualitat dins del possible, però tenir menys jugadores, doncs evidentment jugar a la màxima competició europea, doncs amb els desgasts que pot haver-hi, doncs podria ser molt arriscat i molt dramàtic, no? Però en tot cas, vull dir, és una decisió que no depèn de nosaltres, i també pensem que el que ens està passant a nosaltres li passarà absolutament a tothom, no? Vull dir que a nivell d'Europa poder hi ha equips que surten reforçats, però hi ha altres que ho patiran igualment que nosaltres, no? Per tant, penso que la propera temporada no serà una temporada d'alegria i d'ambició esportiva, sinó serà una temporada de contenció i bueno, de veure com evoluciona tot, el tema del públic. Vull dir, hi ha moltes incògnites com per poder fer un pronòstic en aquest moment. En tot cas, el club està treballant per tenir-ho tot preparat i prendre la decisió de forma conjunta amb els patrocinadors principals, vull dir, amb les institucions, per prendre una decisió responsable. Molt bé, doncs veurem què ens depara el futur. Xavi Fernández, director general de l'Esparci Telèfon i Girona, gràcies per atendre la videotrucada del bàsquet al dia i això, veurem quins passos es van donant. Molt bé, Òscar. Doncs seguim l'actualitat des d'aquí i desitjar a la gent que, bueno, el millor dins de la situació que ens trobem i que entre tots recuperem la normalitat i el bàsquet el més aviat possible. Exacte. Gràcies, Xavi. Ànims. Vosaltres. I a tot això, qui també ha donat per finalitzada la temporada, ha donat per finalitzades totes les competicions, és la Federació Catalana de Bàsquet. De fet, el seu president, Ferran Aril, no es mostra gaire optimista de cara al futur. Les perspectives que anem visquent últimament no són gaire alentadores i ahir la Junta Executiva va prendre l'acord de donar per finalitzades totes les competicions en totes les categories. Com ja es va dir també anteriorment, procedirem properament a l'abonament per part de la part proporcional de llicències, de quotes de participació i també de la liquidació de la bossa comú d'arbitratge. Per altra part, estem parlant amb les corredories d'assegurances per també buscar la possibilitat de que hi hagi un retorn de la part proporcional de la quota que en concepte de mútua es va abonar al començament de la temporada. En aquests moments, els escenaris de cara a una propera temporada no són gens clars.
no sabem, gairebé segur, no farem fases al juliol. I és molt difícil que les puguem fer al setembre. No tenim clar quan iniciarem la competició. Tampoc sabem quan els clubs podran gaudir de les instal·lacions per poder començar els entrenaments. A part, tots els equips que participen en competició d'àmbit nacional poden tenir molts problemes amb restriccions de transport aeri o bé també hotels, allotjaments, etc. Com veieu, l'escenari no és gens clar. Treballem amb dates d'avui per poder presentar un projecte excepcional i transitori. Intentar conjugar interessos esportius i econòmics per tots els clubs. La proposta final no contemplarà descensos de categoria i els possibles ascensos es ponderaran en funció del sistema final de la competició que s'organitzi. Tampoc sabem a hores d'ara quan podrem celebrar l'assemblea. Estem contínuament en contacte amb les autoritats sanitàries i esportives i en funció de quan ens autoritzin l'hauríem de convocar. Per acabar, vull animar-vos a treballar mirant al futur. Doneu-nos confiança en la presentació de les condicions de la pròxima temporada, que, com he dit abans, serà excepcional i en alguns moments transitòria. Ens diuen que sembla que res no serà igual. Ja ho veurem. Del que sí estic plenament convençut és que entre tots farem possible que el bàsquet català segueixi cistellant amb respecte i jugant amb valors. Gràcies i visca el bàsquet català. I abans acabeu de saber que el blaugrana Malcolm Delaney assegura a Eurohoops que es veu molts anys a Can Barça, acaba contracte, però, aquesta temporada. Sergi Llull, base del Real Madrid, ha estat inclòs en l'equip ideal de la dècada 2010-2020 de l'Eurolliga. Ja en formaven part Kyle Hines, Dimitris Diamantidis, Georgios Printesis, Milos Teodosic, Nando De Colo, el jove Luka Doncic i un tal Juan Carlos Navarro, ja retirat, però que, passaran els anys i seguirà, sens dubte, sense perdre el seu talent innat. Aquí teniu una bona prova. Hoy, como estoy de dulce, voy a cambiar el TikTok por sacar la manita a pasear. Va por vosotros. ¿Qué os ha parecido? I per acabar ens hem de posar tristos recordant la figura de Michael Robinson, que ens ha deixat aquest dimarts als 61 anys després de lluitar contra un càncer. Nosaltres que ho deixem aquí per avui, no oblideu subscriure-us al nostre canal per seguir vivint el bàsquet al dia.